En arribar a Barcelona, vaig anar a la primera comissaria de policia que vaig trobar i li vaig explicar la història de la meva vida a un home vestit amb corbata que parlava un idioma semblant al meu. Al cap de 4 o 5 hores, dues noies em van portar a un centre. El centre tenia llibertat per sortir i entrar. Jo veia com els meus companys robaven els turistes i vaig deixar portar per aquella manera tan fàcil de guanyar diners i al poc temps. Vaig començar a fer com ells, robar els turistes i els supermercats. En una d'aquelles sortides, quan intentava robar un collaret a un turista anglès, policia de paisà se'm va llançar al damunt. Tot el que havia passat em va passar pel cap com un llamp. Deixar casa meva, saltar la tanca de la frontera de Melilla, el viatge sota l'eix del camió, els dies de fred i gana al carrer, totes les il·lusions es veien en un segon. El jutge em va enviar a un centre on estaria tancat uns mesos a uns 150 quilòmetres de Barcelona. De ben petit em vaig escapar de casa. Tots els germans tenim molts problemes, sobretot amb el meu pare. Mai sabut si era realment el problema. Ara que sóc gran i després de tot el que he viscut, sí que vaig néixer entre narcotraficants. Si us sóc sincer, no m'agradava gens. Aquest món, ni les drogues ni la gent que les prenia. Però el meu pare era un d'ells. Sovint prenia cocaïna davant meu sense pensar que jo encara era un nen petit. Ben aviat al matí, em feia anar a treballar. Jo donava als pares tots els diners que havia guanyat al mercat, venint les coques que havia fet la mare. A la nit, quan els portava els diners, tenia por perquè el pare ens cridava molt, sobretot a la mare. No podem obviar que són joves, que bueno, tenen una problemàtica personal i una trajectòria vital molt complexa i estan aquí per un ordre judicial, això no ho podem obviar, i el nostre objectiu seria aquest, la reinserció i disminuir el risc de reincidència. Participem a molts concursos, ens agrada participar, pensem que als nois també els agrada, es motiven molt, tenim la sort que anem guanyant premis, en el qual encara ens motivem tots, tant els nois com nosaltres, i va sortir així, anem a provar com una activitat més. És una manera de treballar la llengua, d'esforçar-te, és una manera de treballar molt bé l'expressió. Primer treball d'expressió oral i a partir d'aquí bueno, treballem l'expressió escrita. Pensem que és una manera molt bona de treballar. Thank you.